tren de Rodalies fins a València tornarà a funcionar el 22 de desembre. Gandia obre una nova oficina d'atenció al ciutadà. El 22 de desembre sempre és un dia que relacionem amb la il·lusió i la loteria, però enguany tindrem un regal extra. Així va definir el mateix ministre de Transport, Òscar Puente, l'anunci que el tren de Rodalia tornarà a funcionar amb normalitat fins a València el pròxim 22 de desembre. Ja saben que en l'actualitat la línia C1, que uneix Gandia amb la capital, funciona de manera provisional sols fins a Silla. I és un tren cada mitja hora des de l'estació de la capital de la Safor cap a Silla i els passatgers allí agafen un autobús fins a València. I malgrat que els autobuses tenen eixides cada 10 minuts, alguns usuaris poden arribar a tardar fins a 2 hores a la capital en hora punta. L'Ajuntament de Gandia posa en marxa la nova oficina d'atenció ciutadana, que es troba en el carrer Carmelitas, número 2, on estava l'edifici de l'antic mercat municipal. Es tracta d'un nou espai de finestra única, amb el qual s'aconsegueix que el ciutadà pugui realitzar els seus tràmits de manera transversal i integral en un únic espai i moment del dia, sense necessitat que es derive la tramitació, sempre que siga possible, cap a altres departaments de l'Ajuntament. Un altre dels avantatges que suposarà és que, encara que continuï el sistema de cita prèvia, qualsevol ciutadà que necessite fer algun tràmit urgent podrà acudir a l'oficina, demanar torn i serà atès en el mateix moment. L'horari serà de 8:30 a 2 de la vesprada, de dilluns a divendres. A més, els dilluns també s'atendrà durant les vesprades de 4 a 6. A més d'esta finestra única, la nova oficina d'atenció serà l'espai en el qual també estarà Juan Miguel Lloret, el defensor del ciutadà. Es tracta d'un servei que entra en acció quan els gandians i gandianes no estiguen del tot satisfets amb el servei que presta l'administració local. És una finestra d'ajuda que pretén arribar a tots els ciutadans i ciutadanes d'una manera més pròxima. Se reincorpora una altra vegada a la ciutat el defensor de la ciutadania, de la qual jo estic molt content i espero que els ciutadans també. I jo crec que estem davant d'un lema que d'això és el que es tracta de que en ajuda de tots l'administració estiga més a prop de nosaltres. Crec que han elegit un tema excepcional, prop de tu, no? Perquè això indica, efectivament, que els tràmits es faran més curts, que podrem atendre la gent amb molta més soltura i esperem que cada vegada hi hagin menors problemes. L'horari d'este servei de defensa del ciutadà serà de vesprada els dilluns de 6 a 8 i de matí els dimarts i dijous de 12 a 2 del migdia. La sequera que m'està patint, juntament amb l'evidència de que és necessari preservar al màxim els recursos hídrics existents, han portat al fet que regants del terme municipal d'Oliva estiguen a punt de segellar un acord que permetrà que els seus camps de cultiu puguen rebre l'aigua que regenere de la futura depuradora que es construirà a esta ciutat. Tot apunta que una vegada passe Nadal, el compromís estarà tancat amb l'Ajuntament d'Oliva i es podrà impulsar ja el projecte de construcció d'esta important obra. Ho ha avançat a Telesafor el regidor de Planejament i Gestió Urbanística d'Oliva, Joan Mata, que recordava que era necessari comptar amb un mínim d'agricultors que necessitaren esta aigua depurada per als seus horts. Una vegada superat este tràmit i incorporat el compromís en l'expedient municipal, s'acudirà a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per aconseguir que la inversió es desbloquege, atès que els fons europeus per a la seva execució estan supeditats al fet que la nova depuradora preste este servei per al rec agrícola, el que tècnicament es coneix com a tractament terciari. L'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna ha programat una nova campanya de fumigació dirigida a combatre la proliferació de mosquits, mosquits tigre i altres insectes en les zones més afectades per la Dana. Unes accions que es duran a terme a partir del pròxim dilluns 25 de novembre. S'actuarà en espais estratègics com la platja, els ullals, el riu Baca i la séquia Mare, i es procedirà de dues maneres: una fumigació aèria i també un tractament terrestre. S'utilitzaran productes autoritzats i específics per al control dels insectes, evitant danys als ecosistemes naturals de les zones afectades. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports.
La Unió Esportiva Tavernes empatava ahir front al Club Deportivo Tàder de Rojales en Alacant per 2-2 en el Municipal Bayer en un partit que venia ajornat del 3 de novembre, eixa jornada que es va aplaçar precisament per els efectes de la Dana, i es recuperava en el dia d'ahir per a buscar sumar una victòria més que no va arribar. 2-2 empatava la Unió Esportiva Tavernes en un partit amb dos parts totalment diferenciades. La primera, en la que va dominar l'equip d'Edu Palomares Tomaca amb dos gols del conjunt roget, el primer de Brines, el segon d'Héctor, que semblava donaven una avançada total per al club de Tavernes de la Valldigna, però que va canviar totalment les tornes una vegada passada pels vestuaris. En la segona meitat, el conjunt alacantí li pegava la volta al Lluminós, empatant-lo fins al 2-2 amb gols al 51 i al 72 i deixant el marcador finalment en el 2-2 definitiu. Després d'esta jornada, i això sí, amb un partit més els dos equips, l'equip Bayer es posa segon en la taula classificatòria, un punt per baix del líder, que és el Club de Futbol Independent d'Alacant, que té 18 punts per els 17 Bayers, i el Tàder es posa tercer classificat, a 3 punts de la Unió Esportiva Tavernes. Estos dos equips, com dèiem, amb un partit extra, el jugat ahir, però els dos amb el clar objectiu d'estar en la part alta de la taula classificatòria. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.